Hola, bon dia. Voldria convidar-vos per al proper divendres, el dia 17, que fem una inauguració d'aquest espai d'aquí a la fàbrica, que a petició de l'Ajuntament doncs, es va creure necessari fer una mica una exposició del que havia sigut aquest espai, el que havia sigut la fàbrica antigament, quan estava en producció, el que és actualment, en totes les èpoques que ha passat, també de moments de decadència, i a la recuperació doncs, fins a tenir els espais actuals d'ara. Aleshores, doncs, us convido que vingueu divendres i pugueu gaudir i disfrutar d'aquesta doncs, exposició que us iré explicant una mica doncs, part per part el que he considerat important perquè la gent pugui veure doncs, tot aquest transcurs de 100 anys, més de 100 anys que té aquesta fàbrica des de la seva primera inauguració. Així que us espero divendres i que pugueu disfrutar d'aquests moments. Gràcies.